Si comencem un nou vídeo d'en Croqui Youtuber. Oh, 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 no pot ser. No parlaràs ara. A veure, baixo això o... Sí. Anem a fer-ho en directe amb la senyoreta Elena, la senyoreta Nomi i la senyoreta La Gina. Pues, a ver, va. Anem a fer això. Vinga, va. Un, dos, tres, quatre, sis, set, vuit, nou i deu. Oh. Gamba. Gamba Rubi. Et veu bé? Basura. Basura. Oh, una lobeca extra. Bien, l'hauràs de recollir, ho saps. No penso anar a recollir, em sap greu. Bueno, no crec que em digui una lobeca. Però què hace? Pues nada, ya directament, saco. Ja, però si no l'estic donant normal. Pues tiro un altre normal, va. Basura. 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 Si fos una fu, pues encara, però... Basura. Ya no tienes más. Pues no me pide, no es lo mismo. Pues igual sin más. Tiro, ¿eh? Dale. No me pide. No. Va, una SR. Chan, chan. Qué mal. Oh, venga, tres vagadas. Casi. Ah, no, se ven las keywords. No, va, flip. Flip. Bueno. Encara quedan muchas lobecas. ¿Cuántas lobecas tienes? 530. Bueno, ahora acaba hasta 30. Ahora menos. Va, Nozomi, una Nozomi blava la gelat, ¿no volies? Sí, estaría en eso. Bueno, això està molt nice. Vamos a ver. Oh, sí. Tenis. Aquesta m'agrada. És vermell, això. Bueno. Però és molt maca. Perdoni vostè. Oh, és la feia. Tenis. Oh. La inicial, que no falti la inicial. Però m'ha sortit dos de tenis, això ja està bé. Està molt nice. És una bona tirada, s'ha de dir. La pots idealitzar. I l'última... De l'Step. Un altre de tenis. Oh! Fruit. Vinga. Tres de tenis. Oh, Constellation. Yucatán. Valentine. També estan bastant bé. Sí, n'hi ha diverses que no tenim, no crec. Mm. Bueno, nice-ho. Bueno, tampoc. Què anem a fer? No està mal. Pues vamos a saco, eh? Aquí hi ha la de gelat, que surti ara. Sí, sí. Va, no som mis gelats! Una SR. Tira la basura. Ha anat massa bé la nota. Oh! No! La inicial! No! No la tenia, crec, eh? Inicial. A mi m'agrada per això aquesta carta com a carta. A mi me da mucho dolor. Però és maca, no és fea. A veure, no és com la Hanaya inicial. No, és que... Però em fa puta. Bueno. Me sortiran les del tenis. Ui, la vida no som i és super bona. Però ja la tinc. Bueno. Idealitzada i... Bueno. Mira, Ale, li podem pujar l'esquil? Està aquí, sí. Ah, aquesta està bé! Ja la tinc idealitzada, també, em sembla. Bueno. Pues li puges l'esquil i és un sticker. M'encanta perquè surt nova. Perquè està a la caixa. Ja. Però t'ha sortit ja tres vegades. Sí. Quatre, crec. En Barubi! Va. Mystery Pool! Va, flip. Una no dormi gelats. Venga, venga, la quarta ja. Però ho
has passat. Em sap greu. Molt mal. Podria haver fet un altre flític, eh? Bueno, pues... Bueno, ja portem 4. Buf, que malament que sona això. Sona pinta de que no hi haurà guerra. Va, flip, flip. És mala sort, eh? No, no, no. Yo no lo cambio. No, ataco. Yo tengo fe. Vale, mira. Ay, la tiene, ya está. Eso no se ocupa. Va, va, no es un... Han quedado 218. Sí, 4 tiradas. Son 4 tiradas. Va, Nozomi. Ay. Snow Mountain. Va, un flip. Un flip, Nozomi. No es fácil eso. Nozomi. Nozomi helados. Ah, qué triste. Qué triste la vida. Ya paría la mente esto. Sí, te has ya varias veces también. Está mal. Va, flip, Nozomi. Qué mal. Es un flip, Nozomi, va. Té molt mala pinta avui. Queden dos. Té molt mala pinta. No ho sé, ja veurem. Buf, buf. Va, Nozomi. Uf. Muy bien. A tirar els piquets, però aquí? No crec. Piquets blaus. Sí, piquets blaus. En té molts, eh? Podria fer algun, però no vol. Potser en faig algun si veig que no surt res. Va, l'última, va, no som miserats. No sortirà res. Nozomi, per favor. No, nada, nada i na. Que crist. Va, sí, ho veig complicat, eh? M'ha sortit una SSR ja aquí. Todo puede ser en esta vida. Ara sortirà el tenis. Bueno, la inicial. Res. Noi, sí. Ha sortit muntons de res. Pues fes una... Muntons de res. Però... Ah, per als jolos. O de fondeo per d'àrea. Toma, jolazo de merda. Pues que raro, són moltes lobeques. És que he tirat 500 lobeques, eh? I res. No, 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 espera. Ah, vale. No, però que podries haver fet una 25. Oh! Hòstia, això m'ha fet molt de mal, eh? La cultura inicial. T'ho he dit. M'hauria sortit la cultura inicial amb 25. Hòstia, jo aquesta la vaig sacrificar, eh? Que estigui aquí. Merda. Una altra vegada. Bueno, menys que això es mata. Ara, ja està. Se m'ha pel culo. Sí, estic indignat. La veritat és que sí, m'ha sortit puta basura. Una cultura inicial. Ja, però és que la cultura inicial està bastant nivell de la Hanai inicial, eh? M'ha sortit puta basura. Jo hauria tirat una 95. I ja estarà. Vinga! Tot en entès, que raro. Un altre tiquet? No. Doncs ja està, s'acaba aquí el vídeo perquè m'ha sortit una puta merda. Ara, nens. Anem a seguir llegint.